En cualquier categoría. Sí, es difícil. Y las 4 muy difíciles. Las 3 muy ajustadas, las anteriores 2-1, 1-0, 2-1. Hoy la verdad es que la primera vez que hemos rematado hemos hecho gol. Y era un partido muy igualado en ocasiones, un partido, también es verdad que las dimensiones del campo marcan mucho, me imagino que es un tema que lo dirán todos los equipos que vienen aquí. Y luego estoy contento hasta el 0-2. Sí, porque te ha dado la sensación como a mí, que ha salido Martínez en la segunda parte, que parecía que lo más viable era el empate. Sí, y sobre todo cuando nos hemos quedado con 10 el equipo no ha estado bien. Digamos que con 11 el Martínez tenía un poco la obligación con 0-1 de irse hacia arriba, pero con 10 nos hemos metido demasiado atrás. Ellos han combinado bien, los pivotes venían a recibir, han abierto bien por las bandas, con los laterales, con los extremos, y nos han hecho bastante daño por dentro, y si nos llegan a meter el 1-2 yo creo que hubiera peligrado la victoria. Pero incluso hubiera sacado algún defensa. Bueno, aún me queda... Bueno, no me quedaban cambios, pero bueno, estamos acostumbrados ya a este tipo de... Ya no sé si son bromas o si va en serio, pero bueno, de momento... Bueno, 4 partidos, 4 victorias, eso es lo que cuenta. Sí. ¿Algún bajón físico? Me decía Charlie Ruiz, evidentemente ha pedido el cambio. Bueno, es que Charlie el otro día jugó 10 minutos, hacía 3 meses que no jugaba. Sí. Yo ya he jugado, la verdad es que metió un golazo. La verdad es que en el momento en el que el Martínez apretaba más y pues, podía venir el 1-1, pero también habíamos hablado que podía venir el 0-2. Afortunadamente para nosotros hemos marcado el 0-2 y nos hemos podido llevar los 3 puntos. Bueno, en un campo, no cabe decir, lo que te trae muchos recuerdos. Vivimos cerca tú y yo de este campo, hemos venido mucho. Le decía yo a Charlie, ¿qué límite tiene el Prat? No me digas lo de la permanencia, que eso no se lo cree nadie. No, yo no digo la permanencia. Yo digo el tópico que parece que haya descubierto Simeone. Y hace, lo del partido. Hace 800 siglos, cuando Simeone iba en pañales, ya se decía lo del partido. La verdad es que en la situación en la que estamos en la clasificación, que ahora pues bueno... 19, ¿no? 19, sí. Daremos un pequeño salto otra vez. Pues por el 10, el 11, ¿no? Sí, o 12, no sé. Pero ahora realmente lo que nos preocupa es Vilassar. Claro. Cuando hablamos a principio de temporada se dijo que era playoff porque el equipo descendía de segunda B y tal, y la verdad es que no salió bien la jugada en ese momento, por tanto hay que ser cautos porque si no te la tienes que tragar. Bueno, Manolo, pues no cabe más que felicitarte y que sigan la racha. Muy bien, gràcies. La palabra de Manolo Márquez. És el millor moment de la temporada. Què s'espera d'aquest partit? Jo és que els veig tots iguals, els partits. Jo crec que pots guanyar i perdre amb qualsevol ja. Crec que era la roda de premsa de la setmana passada, que vaig dir que el Prat havia perdut a Palamós 2-1, que llavors en aquell moment era penúltim el Palamós, i en canvi va empatar a Rubí, que sent líder, guanyant 1-2, i amb un penal així, doncs l'àrbit va xiular un penal dubtós a favor del Rubí, i llavors és una demostració de que pots guanyar contra el primer i pots perdre contra l'últim. Llavors, partit difícil. Toni Romero va fer una feina, va arribar l'any passat a Vilassar amb l'equip, no sé si desahuciat, però no desahuciat, però amb una mala situació, i després va treure l'equip. O sigui que espero un partit difícil. M'agradaria que valoressis el futbol avui del teu equip, perquè a vegades deies al començament de la teva etapa, fa un parell de partits, que el Prat va guanyar l'altra partida a Sant Feliu per ofici més que per joc. Avui no sé si t'ha agradat més el joc que llavors. Jo crec que ha estat molt correcte l'equip fins a l'expulsió de Sebas. A Monza jo penso que hem jugat el partit que tocava, a ratos combinant, a ratos aguantant la pressió del Martinenc, el camp no dona per molt més, l'equip estava bastant ordenadet, fins que ens hem quedat en 10. En 10 no hem jugat bé, ens hem tirat massa enrere. Era impossible que Sasha controlés no només els centrals, sinó els pivots, perquè els nostres mitjos no sortien a apretar. Estàvem còmodes a darrere, però és una mica el que he dit abans a roda de premsa, no? Que si realment ens fan l'1-2 una miqueta abans, o ens fan l'1-2, no ens l'han fet, doncs potser haguéssim patit una mica, perquè no hem estat bé amb 10 jugadors. Amb 11 no tinc res a dir, és més, he de felicitar els jugadors i el que dèiem, no és fàcil guanyar 4 partits a cap categoria, o sigui que, i l'equip la veritat és que està responent. Moltes gràcies, Manolo. Gràcies a vosaltres. Quina valoració fas del partit? Bueno, s'ha donat el partit que esperàvem, no? També
un equip amb un joc directe, sense arriscar, jugant a lo pràctic. Penso que hem estat titubejant els dos equips, no? Els primers 20 minuts ningú dels dos tenia la situació clara. Era mantenir la situació, no? I penso que estaven bé. La jugada del gol ens condiciona, se'n van 1-0 i en canviant la segona part l'equip hem ratificat unes coses que no havíem fet a la primera, que havíem dit que teníem que fer, i l'equip ha estat millor, però bé, el de sempre, el segon gol és una errada d'un despeje. Una pilota que la tens que treure clara, fas un despeje malament i li dones al contrari i ha fet un golaç al xaval. Nosaltres hem tingut 2 o 3 ocasions també, penso que a la primera part hi ha un penal sobre Juanlu, que per mi és, l'àrbit diu que ha tingut dubtes i per això no l'ha pitat, i la segona part hem tingut 2 o 3 ocasions per poder per almenys ficar-te en el partit, perquè ja anàvem 2-0, però ara estem en aquesta dinàmica i l'hem de canviar quan el més aviat possible. La setmana passada la meva companya Laia de BTV li vas dir que hi havia un problema al vestuari, un problema individualitzat. No, al vestuari no. Entre els jugadors, entre alguns jugadors, i que hauries de prendre mesures. Em sembla que t'equivoques. Jo no he dit cap moment que hi hagués un problema de jugadors en el vestuari. Vam dir que havia un problema a nivell defensiu, que l'equip estava marmat físicament amb jugadors d'operacions de llarga durada. O sigui, que no té res a veure amb que hi hagi problemes al vestidor. O sigui, no al vestidor, però sí que és veritat que li vas dir que que començaries a prendre decisions. Això mateix ho vam veure la setmana passada. Vam dir que hauríem prendre decisions a nivell deportiu, no que hi hagi un... I les has pensat? Sí, home, clar que les hem pensat i estem buscant jugadors. I inclús aquesta setmana s'incorpora un jugador, però no per un tema de vestuari, un tema de que els jugadors a nivell defensiu no tenim uns problemes i hem de reforçar l'equip, però no és perquè hi hagi ningú problema, és perquè ja veus com anem en quadre. Avui hem vingut 2 jugadors de l'amateur, que estan jugant a quarta catalana, o sigui, a tercera divisió, i el xaval ho ha fet molt bé, el rato que ha sortit, però ja et dic, tenim la plantilla molt marmada, portem moltes setmanes amb 12 o 13 jugadors només de plantilla nostra i anar combinant i no pots fer canvis, no tens situacions de sortida, per tant hem de firmar, per això no vol dir que hi hagi un problema ni molt menys. T'anava a preguntar per això, Raillo va tornar a Córdoba, David Serra no ha tocat, l'Aleix Vall també tenia problemes a l'ull, m'imagino que les baixes també... Sí, massa bé una operació que no es porta per tota la temporada, Fortià fins al gener no estarà, són també d'operació, són masses... És que anar tocant masses coses i no tens una continuïtat d'equip, no? I això fa que els jugadors que tenen que jugar fora de la seva posició i ho fan el millor possible, això no... Però sí que hem d'intentar reforçar l'equip perquè hi hagi més competència i l'equip sigui més competitiu a la vegada i perquè no podem entrenar amb 12 o 13 jugadors, hem d'entregar com a mínim amb 20 jugadors i cada setmana tenim un problema d'aquests. Dius que aquesta setmana s'incorporarà un nou, no sé si ens pots avançar algun nom. No puc avançar perquè el jugador té que treure la baixa del seu club. I en Roger com l'has vist els 20 minuts que ha jugat? Molt bé, molt segur, molt tranquil, sabien de la seva qualitat, el jugador és un home de banda que desequilibra bé i no tenen cap tipus de pressió i el xaval a rato que ha estat fenomenal i inclús seguirà continuant amb nosaltres. Setmana que ve Poble de Mafumet, partit desplaçament complicat, no també? Tots són complicats. La veritat és que avui el Castelldefels ha guanyat amb els 9-5-0, o sigui, aquí l'últim guanya el primer si no està bé. I nosaltres ara portem 3 partits que no estem bé i intentarem, ja et dic, si podem solucionar amb la incorporació d'algun jugador i anar recuperant la gent que tenim, tornarà... Intentarem buscar una altra vegada l'essència de l'equip, no? I et dic, però això és molt llarg, setmana a setmana, i ara ens toca la Pobla, però després ens vindrà el Rubí, o sigui que no... Aquí ja veurem, i després l'Europa. Ja ho tenim. Gràcies,